Dormir. Dormir és una part essencial de la vida. Totes les persones dormim. Totes les persones necessitem descansar, però cada persona dorm d'una manera diferent. Hola de nou. Estàs en Valencià en veu alta, el canal on t'ajudaré a parlar valencià amb fluïdesa, pas a pas, des del primer dia. Avui vas a escoltar un podcast per a millorar la teua capacitat auditiva i la teua comprensió. Cada persona dorm d'una manera diferent. Algunes dormen molt, unes altres dormen poc. Algunes dormen bé i altres tenen dificultats per a dormir-se o per a despertar-se. El son canvia amb l'edat, amb el treball i amb els hàbits de cada dia. Tots els estudis coincideixen. El son posa en marxa processos fonamentals del nostre cos: recuperació, regeneració i descans. Moltes persones necessiten un descans llarg. Dormen 8, 9 o 10 hores. S'alcen amb energia, se senten més tranquil·les, el cos funciona millor, la seva ment està més clara. Un bon descans ajuda en el treball i en els estudis. Ajuda també en l'humor i en les nostres relacions socials. Un dia és més fàcil quan dormim bé, però dormir moltes hores no sempre és possible. A vegades hi ha soroll al carrer. A vegades hi ha llum a l'habitació. En altres ocasions, la ment no es calma. El cos vol dormir, però el cap continua actiu. Segueix amb idees, amb preocupacions o amb plans. O potser les nostres circumstàncies no ho permeten. Tenim fills menuts, estem al càrrec de persones majors o simplement necessitem estar desperts durant 20 hores perquè no ens dona la vida. Altres persones dormen poques hores, només 5 o 6. Ho fan voluntàriament i diuen que és suficient. Diuen que el seu cos està acostumat. Tenen més temps per a fer altres coses. Poden estudiar, treballar o veure sèries a la nit. Algunes persones prefereixen la nit perquè hi ha silenci, hi ha calma, hi ha menys moviment. Però dormir poc també té efectes. El cos es cansa més ràpid, la ment perd concentració, hi ha més estrès i menys paciència. El dia pot ser més pesat, les tasques semblen més llargues, les converses costen més. En alguns països la migdiada és molt comuna. És un descans curt després de dinar que pot durar 10, 20 o 30 minuts. Una migdiada curta ajuda molt, dona energia, relaxa el cos i millora l'humor. Moltes persones treballen millor després d'una migdiada. Se senten més fresques, més despertes. Però una migdiada llarga pot ser un problema. Després costa dormir a la nit. El cos es confon i el son canvia. La nit es pot tornar difícil. El son també canvia amb la rutina diària. Algunes persones tenen un horari fix. Es fiquen al llit sempre a la mateixa hora. S'alcen a la mateixa hora. El seu cos segueix un ritme clar. Altres persones tenen horaris diferents cada dia. A vegades es fiquen al llit tard i a vegades s'alcen molt prompte. El seu cos no té un ritme estable. El son canvia molt.
i l'energia també. Moltes persones segueixen xicotets rituals per a dormir millor. Preparen el llit amb calma, obrin un poc la finestra per a tindre aire fresc o llitgen unes pàgines d'un llibre. Uns altres prefereixen escoltar música suau. Són accions simples, però ajuden el cos a relaxar-se. Ajuden la ment a baixar la velocitat. Un xicotet ritual pot canviar molt la qualitat del son. Una temperatura agradable també ajuda. Algunes persones dormen millor amb silenci total. Unes altres dormen millor amb un so suau, com a pluja o vent. Uns necessiten foscor total i altres necessiten una llum suau. Cada persona té el seu propi estil. Cada persona busca el seu propi equilibri. I tu? Com dorms? Eres dels que pensa que es perd el temps al llit? Et costa molt alçar-te? Tens rutines especials abans d'anar al llit? Podries fer alguna cosa per a dormir millor? Pots pensar les teves respostes i dir-les en veu alta. També pots escriure-les en un quadern per a practicar la teua escriptura i el vocabulari que hem treballat. Pensa que dormir representa aproximadament el 30% de les nostres vides. Cuida el teu son. Si vols aprendre més, torna a escoltar-me. Segur que entens més coses que la primera vegada. I és ideal escoltar-ho per tercera vegada seguint el text. Així acabaràs de dominar tots els detalls. Si t'atreveixes, intenta aplicar la tècnica de la imitació simultània, llegint en veu alta el text quasi al mateix temps que jo. Gràcies per escoltar Valencià en veu alta. Podràs trobar més podcast al canal i també trobaràs altres vídeos per a practicar la imitació del valencià real per al dia a dia. El teu treball diari te farà millorar pas a pas des del principi. Cuida't i parla en valencià.